Estàs cansat del pa moll? Amb el nou pa dur podràs disfrutar dels beneficis del pa. Podràs clavar els claus a la primera, amb el mínim esforç. Estàs fart de suar com un porc a l'hora de tallar taronges? Això s'ha acabat. Amb el nou pa dur tallaràs taronges com si foren flans. Estàs fart de que la teua xavalina no funcione bé? Això s'ha acabat amb pa dur. Volarà com una fletxa. Podràs utilitzar-lo per fer escarmentar al teu fill quan treu males notes. Desde que me compré el pa dur, el meu fill escarmenta més en el cos. Jo no treu males notes. Em dic que sempre mal de res. Has de comprar el pa dur. Ha sigut una bona elecció. Mi madre sabía. Desde que me compré el pa dur, se claven a la primera. No tinc ningún problema a l'hora de fer bricolaje. Comprar el pa dur ha sigut una bona elecció. Pa dur. Pa dur. Pa dur. Pa dur.